La tercera i última fase de la zona esportiva Ricard Ginebreda ja ha acabat. Ara s'integren a la resta de seccions del poliesportiu el gimnàs destinat a la gimnàstica artística i el rocòdrom per la pràctica d'escalada. La inauguració, però, arriba un any tard després de la primera i la segona fase en què s'hi van construir els vestidors, les grades, el bar i el gimnàs per l'halterofília i el judo. Per això també l'obertura de portes d'aquest últim espai del Ricard Ginebreda ha comptat amb una gran expectació, sobretot per part del Club Gimnàs Molins de Rei, que fins ara ha entrenat en una nau industrial de Can Revella. Dicen una estrella, una figura. De Héctor aprendí la sabrosura. Nunca he visto una joya tan pura. Esto es pa' que quede lo que yo hago dura. Con altura. Demasiadas noches de travesura. Con altura. Vivo rápido y no tengo cura. Con altura. Pongo rosas sobre el Panamera. Pongo palmas sobre la Guantanamera. Llevo camarón en la guantera. De la isla. Pa' mi gente y lo hago a mi manera. Acá en la altura están fuertes los vientos. Ponte el cinturón y coge asiento. A tu beba y al ave por dentro. Yes. El dinero nunca pierde tiempo. I és que des del club esperen poder millorar les seves condicions d'entrenament en aquest nou espai 200 metres més gran que l'anterior i alhora créixer. Un dels objectius seria, doncs, ser un pol d'atracció esportiva pels municipis veïns. Una impressió que també comparteix el Club Excursionista de Molins de Rei, que espera potenciar l'escalada al municipi amb el nou rocòdrom que fa 8 metres d'alçada. Des de l'entitat han fet valdre la nova instal·lació. És, diuen, un dels 5 millors rocòdroms de Catalunya. En definitiva, l'execució del projecte ha suposat una inversió d'1.300.000 euros a l'Ajuntament i ha servit per respondre a les demandes i necessitats de les entitats esportives del municipi i alhora fomentar l'esport i els seus valors.